Més coses. Jo en tinc un de llimoner i això és una cosa que jo segueixo fent. M'havien dit que sempre calia deixar una de les llimones al llimoner perquè continués florint i perquè continués donant bon fruit. Això és veritat o és mentida? Bé, això no ho sé. Hi ha una mica de misteri, però els misteris també tenen el seu punt graciós, no? Jo ho he comprovat moltes vegades, a casa tinc, com que m'agraden molt els agris, els llimoners, els tarongers m'agraden molt, és una planta afortunada, són de les millors plantes que hi ha al món, sense cap dubte. Jo a casa en tinc unes quantes al meu jardinet, al meu pati, no? I ho he provat moltes vegades i a mi em tornen a fructificar igual. Però, com que tothom ho diu, jo amb alguns també ho faig. A més, té un avantatge, deixar sempre una llimona, que si un dia necessites una llimona i no en tens cap a la nevera, en tens una l'arbre. En tens una l'arbre que guardes. O sigui que jo no sé si és veritat o mentida, però jo, després de comprovar-ho molts anys, sempre que puc deixo una llimona penjada al llimoner. A més, això també, a més, aquest mica de misteri que hi ha, que és deliciós, hi ha un raonament que ajuda a deixar aquesta llimona. I és que la llimona, de totes les fruites que hi ha al món, si no estic equivocat, és la que aguanta més temps penjada a l'arbre. Efectivament. Hi ha molts fruiters, arbres fruiters, que la fruita s'ha de collir ràpidament perquè si no es passa i cau i, pobreta, es perd. En canvi, la llimona, en alguns casos, pot estar gairebé un any penjada a l'arbre. 6 mesos, realment. És increïble, no?, que una fruita sigui tan valenta, tan forta, i aguanti tant de temps, no a la nevera, sinó penjada a l'arbre, no? O sigui que... A que no s'havien plantejat mai els nostres espectadors que la llimona fos una fruita valenta? Doncs ho és, perquè s'aguanta allà a l'arbre el que faci falta. A més, és una planta medicinal, és una planta plena d'avantatges, sense cap dubte. Joan, quina és la millor aigua per regar les plantes? Perquè a mi m'han dit, mira, que és bona l'aigua de coure les verdures, per exemple, o els llegums, allò que fas llenties, i cous llenties o cous arròs o cous alguna cosa, i aquella aigua diuen que és bona. M'han dit que l'aigua de l'aire condicionat, allò que va sortint, aquella aigua que s'obre, allò també va bé. O m'han dit que l'aigua de pluja, allò una mica solejada, com li dieu vosaltres? Una mica... Oxigenada. Hagi perdut aquella fredor i hagi perdut també part dels contaminants que a vegades porta l'aigua. No? Quina és la millor d'aquestes aigües? Bé, doncs totes aquestes tres són boníssimes. A més, és reciclar. Hem parlat avui de reciclar la brossa, després de reciclar els productes que podem utilitzar per abonar les plantes o per fer una mica de terra per les orquídees, etc. Doncs ara el més important de tot és l'aigua. Hem d'aprofitar totes les gotes d'aigua. A més, l'aigua de rentar les verdures, a més de ser boníssima, és una aigua que alimenta una miqueta. O sigui que si utilitzem l'aigua de rentar les verdures o la fruita, etc., estem utilitzant una aigua molt millor que l'aigua de l'aixeta. I a més que és molt millor, porta una mica d'aliment. O sigui que això ho hem de fer, sobretot, encara que sigui poca aigua, l'aigua és vida i l'aigua l'hem d'utilitzar. I sobretot, si ens aporta beneficis, encara més. Per les plantes delicades d'interior, el que no va gaire bé és d'utilitzar l'aigua de l'aixeta i utilitzar-la al mateix moment. L'ideal és deixar-la uns dies que es solegi. Al solejar se'n va part del cloro, perd la fredor, i sobretot per les plantes d'interior és molt més adequat regar quan aquesta aigua hagi perdut la fredor. Espero que els nostres espectadors hagin pres bona nota perquè això és molt important. No reguin directament, no? Guardin l'aigua i la fan servir una miqueta més endavant. Sobretot les plantes d'interior. Les plantes de fora són molt més valentes i ho aguanten tot. Però si volem cuidar especialment una planta perquè és molt delicada o perquè l'estimem molt o volem que funcioni, doncs si la reguem amb una aigua que ha perdut ja gran part del cloro i altres elements que porten l'aigua, doncs aquella planta estarà contenta segur. I ara atenció perquè ja estem a punt d'acabar i farem la pregunta del milió. Molta atenció des de casa, com si fos el polígraf això. És veritat que a les plantes els agrada la música i que els hi parlis, que els hi diguis coses? Hola, guapa. T'haig de dir que sí, Sí? que jo no hi creia en això, evidentment. Però pensa
que això té una explicació. Primer, nosaltres, si ens agrada fer-ho, estarem contents i la planta ens dona, sens dubte, pau i felicitat, sense cap dubte. Això, a poc, si jugueu amb plantes, si aneu estimant les plantes, ho anireu veient. I després hi ha un altre reglament, hi ha una mica més científic, si em permets, és que tot el que és viu té una mica d'electricitat, una mica de corrent, sigui terra, sigui plantes, sigui insectes, sigui les persones, qualsevol element viu hi ha una mica de corrent. Quan parlem, sobretot amb una veu amable, generosa, transmetem una mica d'electricitat, molt poca, però que es pot registrar, es pot comprovar. Les plantes els agrada una mica aquesta corrent i s'ha demostrat d'una manera més o menys científica que, en tot cas, sobretot si parlem amb una veu agradable, una veu que estima, ens ho passarem molt bé nosaltres, serà una bona teràpia per nosaltres i la planta no hi perdrà gens, sens dubte. Doncs parlin amb les seves plantes i si no en tenen, les poden anar a buscar a casa del senyor Bordes, a Jardineria Bordes, que es troba a l'Avinguda del Mar sense número, ja saben, aquella gran avinguda que ens porta cap a Gavamar, allà trobaran Jardineria Bordes i si no poden visitar la seva web, jardineriabordes.com. Senyor Bordes, moltes gràcies. Molt amable. Ens veiem d'aquí uns dies amb més consells per les plantes. Quan vulgueu, amb molt de gust.